Parlem de dominis. Quan la gent té alguna idea d'algun negoci, val la pena registrar el domini? Sí, de fet, abans els negocis antigament el primer que feies és anar al registre civil, no? I enregistrar el nom de l'empresa, no? I sempre et trobaves doncs, que ja hi ha noms que estan compartits i has d'agafar algunes modificacions lleugeres del nom que has triat, etc. Avui en dia el primer pas que és anar a registrar el domini, fins i tot abans que registrar el nom de l'empresa. Per què? Perquè altre cop és el teu portal, és la teva presència al món, no? I és molt important poder disposar del domini.